Una cerimònia excepcional es va celebrar a Roma l'1 de maig del 2011, la beatificació de Joan Pau II. Cap sant ha estat vist en persona o a la televisió per tants milions d'homes i dones. Popular i estimat a tot el món, va ser un exemple de virtuts. Viatger incansable, va portar l'Evangeli a gairebé tots els països de la Terra. Va defensar els drets humans, va protegir els pobres, va resistir als poderosos, va conservar la fe. No tingueu por, obriu les portes a Crist. Aquesta va ser la seva divisa. El 1978 va ser l'any dels 3 papes: Pau VI, que va morir a l'agost, Joan Pau I, que va morir al setembre, i Joan Pau II, que va introduir l'Església en el 3è mil·lenni i la va dirigir fins a la seva mort el 2005. Habemus Papam! L'elecció del polonès Karol Wojtyła al Summa Pontificat va iniciar una època de canvis decisius. L'Església va sortir de la crisi postconciliar i Europa es va deslliurar del comunisme. Saps com va passar? Després de sortir miraculosament viu d'un atemptat el 1981, el papa Joan Pau II consagra Rússia a la Mare de Déu. El 1989 cau el mur de Berlín i el 1991 l'imperi soviètic es desintegra en 15 repúbliques independents. El comunisme havia caigut. Quedava algun altre perill? Sí, Joan Pau II el veia en el materialisme i el relativisme d'Occident. La seva resposta va ser la nova evangelització. En aquesta tasca es va recolzar molt en els nous moviments. Són institucions compostes majoritàriament per laics com els focolars, els carismàtics, Comunió i Alliberament, el Camí Neocatecumenal i d'altres. Joan Pau II va ser un gran amant de la devoció a la Mare de Déu i també de transmetre la doctrina catòlica. Va escriure moltes encícliques i documents. Va publicar el nou catecisme de l'Església Catòlica. Va promoure l'ecumenisme i va llançar grans iniciatives com les Jornades Mundials de la Joventut. La seva mort el 2005 va commoure el món. El va succeir el cardenal Ratzinger, amb el nom de Benet XVI. Aquest gran teòleg alemany ha prosseguit la ingent tasca del seu predecessor. Viatja per tot el món malgrat la seva edat i, sobretot, s'esforça per portar Crist a tots els homes i dones de la terra. El papa Benet XVI ha recordat de moltes maneres que la fe i la raó no s'oposen, es complementen. A Déu se'l coneix i se l'estima amb el cor i la intel·ligència. I és tasca de tots donar-lo a conèixer. Aquest va ser part del seu missatge a la Jornada Mundial de la Joventut de Madrid el 2011. L'Església al segle XXI continua fidel a la missió que li va encarregar Jesucrist, el seu fundador: preparar els homes per gaudir de Déu en l'eternitat. Aquesta tasca la duen a terme no solament els papes o els bisbes i sacerdots, sinó també els fidels laics de totes les edats. I aquest apostolat el fan tant en l'àmbit personal entre amics, familiars i col·legues, com a través de les xarxes socials i els nous mitjans de comunicació. Val la pena estudiar la història de l'Església. En ella hi ha moltes coses que no s'explicarien si no hi veiéssim la mà de la providència, és a dir, l'assistència que Crist li va prometre fins al final dels segles.